Proclamo la República Catalana. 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 Proclamo la República No Catalana. pot treure la birra anem cap allà. Proclamo la República Catalana. Proclamo la República Catalana. Que parlant d'això Proclamo la mateix... República Catalana. Sí, el que vulguis tu. Proclamo la República Jo tallaré, Catalana. després tallarem, No, home. però mola, Proclamo la mola. República Catalana. Amb un guió, no? Proclamo la República Catalana. Mola més, aleshores. Proclamo la República Catalana. Proclamo la De República política Catalana. parlem Proclamo Què la opines, República aviam, Catalana. Com acabarà el tema aquest de la independència? Ho aconseguirem o no? no ho sé, però espero que sí. Esperem que sí, no? Sí, jo tinc confiança en que sí, que tard o d'hora no serà immediat, no tardarà. Però com serà el procés? El procés serà llarg i ens faran patir els cabrons espanyols aquests, però al final ho aconseguirem, però a la llarga, rotllo 2017-2018. Pues. Però no serà amb una declaració unilateral? Sí, al final ha de ser aquest. O sigui, al final ha de ser trencar amb la llei espanyola i declarar unilateralment la independència. El que passa és que s'ha de fer bé i primer s'han d'esgotar totes les vies legals. Ja. Encara que et vagin dient que no, tu n'esgotes una, vas a la següent, n'esgotes una, vas a la següent, i al final, quan facis un referèndum o unes eleccions plebiscitàries, la majoria social que té aquella representació del sí, sí, és la que obligarà el govern de la Generalitat a declarar la República Catalana. Imagina't que no surt un sí, sí. Bueno, doncs aleshores tardarem més temps. Ja. O potser ja ens en podrem oblidar perquè ens recentralitzaran i ens quedarem pitjor que l'època de les mancomunitats. No sé com dir-ho. Per això dic, sí, jo espero que sí, tot i que no les tenim totes. Ja. Però que s'ha de trencar amb la llei espanyola per aconseguir-ho. Clar, el que em fa por que aquesta gran majoria de gent que s'ha apuntat a l'independentista que no es tirin enrere ara, no? Aquesta és una Perquè la gent pensa bé, torna a pensar... Que no els deixin convèncer, sobretot per... Bueno, igualment no crec que us deixin convèncer perquè si ens volen seduir els espanyols ho fan molt malament. Ja. Sí, no. Ens estan fent la campanya sense que nosaltres fem res. Exacte. La millor propaganda que s'ha fet mai a l'independentisme l'ha fet el PP. Exacte. Així que no... Ens han ajudat molt, no? Ens han ajudat molt, gràcies, PP. Proclamo la República Catalana. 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 Proclamo la República Catalana.